I continuem amb altres qüestions. Parlem ara de l'àmbit econòmic i comercial. Més enllà dels centres i els parcs comercials, és habitual que a les principals poblacions catalanes hi hagi també importants eixos comercials dins el seu entramat urbà. Al Penedès Garraf n'hi ha 13 de primer ordre dels 180 que n'hi ha a tot Catalunya i 8 d'ells se'ls reparteixen Sitges i Vilanova. Ho diu un estudi encarregat per la Generalitat a l'Observatori Econòmic Eixos, que ha estudiat les realitats del petit comerç a Sitges, a Vilanova, Sant Pere de Ribes, Vilafranca, el Vendrell i Calafell. L'informe apunta cap a una bona salut d'aquests eixos i a priori sembla que la pandèmia ha tancat molts negocis, però a la vegada també se n'han obert molts d'altres. Sitges i Vilanova són les ciutats del Penedès Garraf que tenen un teixit comercial en trama urbana més potent i, en canvi, el comerç de Sant Pere de Ribes podria començar a tenir problemes per retenir la seva pròpia població com a clients. Així ho constata un informe elaborat per a la Direcció General de Comerç de la Generalitat. Un estudi que per primera vegada localitza i quantifica amb criteris tècnics l'activitat comercial de les poblacions de més de 20.000 habitants de l'Alt i Baix Penedès i del Garraf. L'informe se centra en el comerç urbà, sense tenir en compte l'activitat que es pugui donar en polígons o zones comercials periurbanes. L'estat de salut d'aquest comerç urbà es valora a partir de paràmetres com el de l'ocupació de locals comercials existents, el comerç de productes de consum no quotidià i el nombre d'establiments per cada 100 habitants. Sitges i Vilanova són les poblacions que tenen un nivell més alt d'ocupació de locals, amb un 89 i un 85% respectivament, i, per tant, on hi ha ara mateix menys disponibilitat per obrir un nou negoci. A l'altre extrem hi trobem Sant Pere de Ribes, amb només un 66% d'ocupació. Això per què li serveix a Generalitat? Doncs li serveix, per exemple, per determinar quines zones són millors candidates a la formació d'una APEU. Les àrees de promoció econòmica urbana doncs, normalment són àrees d'alt rendiment, per tant, doncs, són àrees que han de reforçar allò que ja funciona, donar més autonomia a allò que ja ha demostrat que és solvent i que funciona. Les 6 poblacions analitzades sumen un total de 13 eixos comercials de primer ordre en trama urbana que reuneixen les condicions necessàries per rebre aquesta condició. El Garraf. 4 es troben a Sitges, totes al centre del casc urbà de la població, amb una ocupació de locals que frega el 90%, i 4 més a Vilanova, destacant la Rambla principal i el carrer Caputxins, amb un alt nivell potencial per rebre clients d'altres poblacions. Cal sumar 2 eixos més a Vilafranca, un al Vendrell i un altre a Calafell. 13 eixos comercials que es valoren com un símptoma de bona salut comercial al Penedès Garraf, amb capacitat per poder afrontar reptes com els de la venda per internet. Creiem que justament el que s'està anant és a canals, és un canal més, la venda online, que els petits comerços, el comerç independent, cada vegada s'hi està posant més i estan trobant millors maneres i més barates i més directes d'accedir-hi. I que, en tot cas, doncs, està molt, vull dir, no creiem en absolut que el comerç online hagi de substituir el comerç, la venda al detall, no? L'estudi quantifica la capacitat d'atracció de públic de fora del municipi en base a l'oferta de comerços de productes no quotidians, el que inclou, per exemple, equipaments per a la llar, lleure o cultura. I aquí, qui atrau més és Vilafranca, sobretot amb els municipis veïns, seguit de Vilanova i Sitges.